aniran i ho estaven acabant, prefereixo aclarir-li. Abans de les vacances, l'Ajuntament de Cardedeu va celebrar el ple municipal on van entrar com a nou regidor per Iniciativa Carles Guinart i deixava la regidoria de Noves Tecnologies i Urbanisme Joan Masferrer, d'Esquerra Republicana. Tots els grups municipals van donar la benvinguda al nou regidor i van acomiadar-se de Joan Masferrer declarant que havia estat un plaer treballar amb ell. Aquest consistori perd un regidor que coneix Cardedeu, que coneix el nostre territori i les nostres associacions, que t'has caracteritzat per un tracte directe i proper amb els ciutadans i afegiríem també per la teva tossuderia en tirar endavant aquells projectes dels quals has estat convençut i una tossuderia també a discutir tot allò que calia en qualsevol moment. Entre altres consultes referents a la Festa Major i a l'actitud de l'Ajuntament de Cardedeu envers els serveis socials, el ple va estar marcat per la ratificació de les al·legacions presentades per l'Ajuntament de Cardedeu en contra de la creació del càrting internacional que presenta Llinars. Per part del grup popular es va titllar l'acció de l'Ajuntament com un atac de gelosia. L'alcaldessa Calamanda Vila va confessar que l'Ajuntament de Cardedeu havia proposat l'espai de Can Riera com a ubicació per a aquest càrting internacional en un primer moment. Va venir un dia una persona consultant-nos si es podia posar això a Can Rovellat, li vam dir que no per molts temes. Jo dic, home, hi hauria algun altre lloc aquí. Vam mirar el nostre punt i vam dir, home, l'únic lloc que potser no seria agressiu per la població, perquè està a la part de baix, està al costat de l'autopista, no molestaria la nostra vila, potser seria Can Ribes. I res més. Aquí no hi ha res amagat. Atès que en data 5 de juny del 2009, l'alcalde de Llinars del Vallès... Des dels altres grups es va criticar la jerarquització de la plataforma contra el càrting, però es va adherir a la ratificació de les al·legacions. Finalment, aquestes al·legacions es van aprovar amb només un vot en contra per part del grup popular. 15 vots a favor, abstencions, vots en contra, un vot en contra. Per tant, queda aprovat.